Estimat Papa Wojtyla, estimat Papa Wojtyla, vós que sou tan rodamón i que aneu de cercavila per tants països del món, no us representa un suplici i a la vostra edat perills, tant d'enrenou pontifici de visites a cabdills? I és més, no trobeu exòtic agafar tant l'avió per blasmar l'amor eròtic i la contraconcepció? Estimat Papa Wojtyla, imposar comportaments personals ja no s'estila, ni aquest segle, ni els vinents. No gasteu, doncs, energies, o no les gasteu en va. Per acabar els vostres dies, què millor que el Vaticà? Allà hi teniu tota mena de serveis i de jardins, calma, repòs a balquena i cançons de serafins. I a més de la missa, teniu bellíssims plançons, els de la Guàrdia Suïssa, per imaginar il·lusions. I allà, voltat d'eminències, lluny del món libidinós, podreu repartir indulgències i no aquestes inclemències contra el desig amorós.